El govern destina 2,7 milions d'euros en ajuntaments i entitats locals de la Comunitat Valenciana per a l'execució de les mesures previstes en el Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere corresponent a l'exercici de 2019. Aquesta xifra suposa un increment de 40.238 euros respecte a la quantia destinada en 2018. Segons es va posar en coneixement en el Consell de Ministres celebrat passat divendres 9 d'agost, la província d'Alacant rebrà un total d'1.040.000 euros, Castelló 396.000 euros i València 1,3 milions d'euros. Amb aquests fons podran dur-se a terme actuacions fins al 30 de juny de 2020, entre els quals figuren campanyes de sensibilització i prevenció, el reforç dels serveis municipals d'atenció i informació a les víctimes, formació especialitzada de professionals i el reforç dels cossos de policia local adherits al sistema Biogen i dels punts de trobada familiar.